Bé, a Celrà, com explicava aquí en Ferran, també ens deien, els últims anys havíem estat a l'oposició, els últims 4 anys, ens deien també això, no? La gent ja vota cada 4 anys, ja ens han votat un programa, i per tant fer participar la gent al llarg dels 4 anys de la legislatura no té cap sentit. I bé, aquest discurs, de fet, a la majoria de la població, de fet, ha quallat. Pensem que la normalitat és la normalitat i que el fet que constantment ens enganyin, ens desinformin, ens sentim indefensos, això és la normalitat. I en política no hauria de ser això. És a dir, la normalitat hauria de ser que la gent, si vol accedir, la ciutadania vol accedir a qualsevol informació municipal, ho pugui fer. I que casos com els que ens estem trobant ara de corrupció a municipis, que no ve d'ara, que ve de fa molts anys, és evident, que això no pugui passar, perquè la ciutadania es corresponsabilitzi del que és seu, que és la política del municipi. I quan els ciutadans es corresponsabilitzen de la política, la corrupció no hi té lloc, perquè evidentment si hi ha un control democràtic al llarg dels 4 anys del que està fent els polítics o els representants de la ciutadania a l'Ajuntament, ens estalviaríem moltes portades de diari com les que tenim en els últims dies i mesos, i de fet si destapéssim segurament ens aniríem més de 30 anys enrere de corrupció a municipis i administració pública en general. Per tant, és molt important, suposo que la ciutadania va pensar que poder aquesta gent jove tenia raó i que democràcia no és votar cada 4 anys, sinó que és participar durant 4 anys a la mesura que cadascú pot i vol, evidentment. Jo us posaré diversos exemples que hem portat a terme en aquest any i mig que portem de govern al municipi, que penso que han demostrat que allò que sempre ens han dit que no es pot fer i que no hi ha alternatives, doncs sí que es pot fer i hi ha alternatives. I que el camí no és recte, sinó que hi ha dreceres, hi ha altres camins i que tots, entre tots, els podem triar i no passa res. Les coses continuen funcionant i avançant com abans o millor que nosaltres governéssim. Del govern dels altres, és a dir, a Celrà en cap cas no hem sortit al diari perquè ens haguem endeutat més del que s'endeutaven ells, tot el contrari. Hem reduït l'endeutament que ens van deixar, hem mantingut tots els serveis que tenim al municipi i els hem millorat. És a dir, la plantilla personal és exactament la mateixa i fins i tot més, perquè hem municipalitzat serveis. El pressupost, tot i ser uns moments difícils, evidentment 4 o 5 anys enrere el pressupost de Celrà havia arribat a ser el doble que ara estem a la meitat, però tot i això hem demostrat que siguent eficients, democràtics i transparents, amb menys diners es pot fer el mateix o més. I això els hi molesta en alguns, i amb això sí que és evident que constantment rebem pressions, tant sigui d'empreses monopoli, que tenim instal·lades evidentment a les comarques gironines i arreu del país, o d'altres estaments polítics que no els agrada que nosaltres funcionem d'aquesta manera i que trenquem els esquemes amb quasi tot i que no ens deixem que ens coaccionin ni que ens amenacin, i que el fet de coacció o amenaça, tot el contrari, el que genera és una resposta positiva i de millora dels serveis que prestem. Per exemple, per posar-ho exemples així, penso que són significatius, modestos, però significatius, però que en un poble parlem de 5.000 i pico habitants, tampoc no és un poble petit, no és dels més grans de la comarca, però bé, és una mida, almenys a la zona de la Llera del Ter som el poble més gran. Doncs hem pogut portar a terme pressupostos participatius, no ha passat res, els hem obert a la participació de la ciutadania. Uns mesos abans hem fet jornades al teatre del municipi on tota la ciutadania i les entitats podien venir, els explicàvem com funciona un pressupost, els capítols que té, ingressos, despeses, etc. Perquè evidentment la gent ha d'estar informada per poder després dir-hi la seva, si no tampoc no tindria cap sentit. I un cop explicat, a més de deixar-los evidentment la porta a l'Ajuntament oberta perquè en qualsevol moment vinguessin a preguntar els dubtes, doncs els vam obrir la possibilitat que poguessin presentar propostes, però no propostes qualsevol. És a dir, una proposta sempre ha de venir complint una sèrie de criteris. El que no pot ser és que jo digui, jo vull que s'arregli el meu carrer. Ens has d'explicar de quina altra partida traurem els diners, quan més o menys calcules que costarà això, amb l'ajuda dels tècnics nostres, si calia,
i d'on traurem els diners, com ho prioritzarem, com ho pagarem, s'haurà de fer un crèdit, etc. Perquè totes les propostes, evidentment, encara que siguin participatives, han de ser serioses, i això es pot fer, i ho hem fet, i tot i estar en uns moments que realment el marge de maniobra perquè la gent pugui decidir cap on van els diners és mínim, perquè tenim unes despeses ordinàries molt grans i un pressupost molt petit i uns deutes també importants que s'han d'anar retornant, bé, aquest marge petit que tenim doncs sí que sempre l'hem pogut anar moguent en funció del que ens han demanat les entitats o ciutadania concreta. També amb les ordenances fiscals, que de fet són els impostos que paguem, o taxes que paguem entre tots nosaltres, cadascú al seu municipi, doncs també hem deixat participar la ciutadania i que fossin ells els que decidien si era important, veient la davallada d'ingressos dels ajuntaments per part de la Generalitat i de l'Estat, si era important augmentar el tant per cent de l'IBI, el cotxe, etc. I bé, també els hem deixat participar en aquesta decisió. Especialment ho hem fet amb les escoles bressol, que suposo que tots heu anat llegint els diaris que des de fa 2 anys les escoles bressols municipals estan patint unes retallades molt importants. És a dir, el primer any quan vam entrar el 2011, teòricament havíem de cobrar 1.800 euros per nen-nena durant el curs escolar, i aquest últim any ja es parla, encara no ens ho han dit, però de 875 euros per nen-nena, és a dir, estem parlant de menys de la meitat del que ens havien de donar, i evidentment això, com heu anat llegint a la premsa, ha suposat que alguns ajuntaments incrementin els preus, etc. Alguns ajuntaments van veure que aprofitaven que la Generalitat retallava un 20% per pujar la quota un 40%. Bé, són polítiques de cada municipi. Nosaltres cada any el que hem fet és asseure totes les famílies i que votessin, que decidissin si s'augmentava la quota i si en cas d'augmentar-se, amb quina quantitat. Evidentment, nosaltres sempre hem anat amb una proposta. El que no podem fer és fer una assemblea de pares i mares. Bé, primer els hi presentàvem tot el pressupost, que veiessin realment que aquest terç que havia promès la Generalitat històricament, que la Generalitat pagava un terç, les famílies un terç i l'Ajuntament un terç, ja no es complia i que l'Ajuntament estàvem pagant el 50%, estem pagant el 50% del que va a l'escola bressol. Arran d'això, dir que sempre totes les propostes que hem presentat s'han aprovat per majoria, mai no hem tingut cap vot en contra, i parlem de 100 i escaig famílies, 110 famílies, vull dir que no parlem pas tampoc de 20 famílies, sinó que parlem de 110, que Déu-n'hi-do. Tenim per un poble de 5.000 habitants 2 escoles municipals, 2 escoles bressol municipals, és a dir que tota la població del poble té el servei garantit, fins i tot s'obren places que després les obrim amb convenis amb empreses del municipi, que hi ha treballadors de fora, que els seus nens puguin venir a les escoles bressol. Ara a aquestes empreses els hi fem pagar una part, ja que estan instal·lades al municipi, almenys que col·laborin amb l'Ajuntament en aquest sentit i també amb els treballadors de les seves empreses. I després l'obrim als municipis del voltant, aquestes places lliures que queden, oferint-los que ells també paguin la part que pagaria l'Ajuntament de Celrà per aquell nen, que la paguin aquests ajuntaments, la Generalitat la part que li toca i la família la part que li toca. Bé, i això ha funcionat. Som, de fet, moltes escoles bressol al llarg d'aquests 2 últims anys o han anat tancant o s'han anat privatitzant. Doncs bé, a Celrà hem prioritzat l'educació, entre d'altres, i les escoles bressol continuen sent municipals i amb un preu bastant, de fet, dels més barats de la comarca i m'atreviria a dir que de la Diputació. Evidentment, amb un esforç de l'Ajuntament, és a dir, de la ciutadania, per mantenir aquest sistema públic d'ensenyament. Però pensem que era important, perquè en els bons moments també les famílies que en gaudien també ho pagàvem tots els altres ciutadans. Per tant, el que no pot ser que en un moment de crisi, sobre les famílies prou que pateixen, paguessin aquesta diferència, aquesta pèrdua de recursos per part de la Generalitat. I bé, sempre que fem alguna modificació, sigui del que sigui, o a nivell pressupostari, es fa una assemblea de pares i mares i aquests donen suport o no a la proposta i poden presentar propostes alternatives. Però la veritat és que tot s'ha de dir que els pares i mares, quan els hi presentem bé els números i veuen que el que presentem no és exagerat, ni els estem enredant, ni volem abusar d'ells, la veritat és que tots ens voten a favor.
Després dir que també, per exemple, tenim consells municipals de diferents àrees, tenim el Consell de Cultura, el Consell de Joventut, de Medi Ambient, etc. Intentem crear consells participatius on de tant en tant es fan trobades obertes, que hi poden participar la gent com a representant d'entitats o no, com a ciutadania. Se'ls entrega els pressupostos municipals de cada àrea, els poden discutir si volen, és a dir, poden fer aportacions de cares al següent any, només faltaria, i es decideixen les línies bàsiques d'actuació de cada àrea. Tothom hi és benvingut, fins i tot amb urbanisme, un tema que és complicat perquè hi ha molts interessos, també pot venir la gent a proposar, el que passa que aquí sí que anem més al tanto perquè, clar, en un poble tots sabem que hi ha molts interessos de terrenys i tot això i s'ha d'anar més al tanto perquè treballem per tothom, no per uns quants. I aquests consells també funcionen i de fet ens legimiten dia a dia, perquè la gent hi pot anar qui vulgui, ens és igual de quin partit sigui, ens preocupa ben poc, sempre i quan no ho vagi a boicotejar i vagi a treballar i a proposar, doncs escolta, només faltaria, som per tothom. També dir que organitzem brigades ciutadanes, en diguem, on demanem l'ajuda de la ciutadania a fer feina. On no arriba la nostra brigada, perquè és limitada, perquè és una realitat, i tampoc no podem contractar a més gent perquè l'Estat ha fet un cafè per a tots i encara que el nostre Ajuntament pogués, no ens deixen contractar ningú. Per tant, hem optat per les brigades ciutadanes, que està bé, perquè la ciutadania s'implica amb la millora del bé públic. I aquestes brigades n'hem fet des d'anar a netejar les gavarres, espais patrimoni del municipi, anar a desbrossar, tallar arbres, etc., que també està molt bé, perquè les famílies en poden participar, fins a temes a dintre del municipi de pintar carrers, etc. És a dir, s'ha fet una mica de tot. Aquest estiu, per exemple, els pares de l'escola de l'Aulet ens van proposar el jardí, el seu jardí és un bosc, de fet, és un bosc, i s'estava morint pel tema que evidentment s'ha anat compactant el terra perquè els nens hi corren, etc. I els arbres se'ns estaven morint i van proposar de fer uns murs de contenció de l'aigua, uns sistemes de rec automàtic, etc. Perfecte, ho van fer ells, nosaltres a l'Ajuntament hi vam posar el material i els pares van fer tot el que és l'obra, evidentment amb el seguiment dels tècnics municipals, però va ser totalment voluntariat, amb un seguiment, i evidentment l'Ajuntament també hi vam anar a treballar, l'Ajuntament, els regidors i qui vulgui. Són experiències importants i que pensem que ajuden a aquest sentiment de poble, que amb molts es perd, perquè a nosaltres també ens ha vingut en pocs anys, hem duplicat la població. Per tant, hi ha un sentiment de pertinença que s'ha anat perdent i de deixadesa, del que és públic, etc. I aquests espais ens serveixen per retornar a valors que històricament hi havia a Celrà i a la majoria de municipis. I també, per últim, us comentaré, perquè penso que és interessant, nosaltres, en vez d'organitzar, clar, aquí a Salt no sé com es fa ni si es fa, però nosaltres fem trobades veïnals, que en diguem. No ens ben bé per barris, sinó que agafem petits carrers, voltant poc tros, perquè si no, no funciona. Si ho fas massa ampli, no funcionava. I fem unes trobades veïnals que convoquem a la ciutadania a baixar al carrer. I no els diguem que vinguin a l'Ajuntament, perquè no venen. No sé què passa, però l'Ajuntament no s'hi costa, almenys al principi no s'hi costava a ningú. Pel que veníem, no per nosaltres, sinó pel històricament veníem, l'Ajuntament no s'hi costava, la gent no anava a l'Ajuntament perquè no servia per massa res. Doncs nosaltres anem en aquestes trobades veïnals, les convoquem al carrer, els veïns baixen, i no sé, agafem la zona que aquell dia parlem, i amb els veïns fem una volta per la zona i mirem el que s'ha de millorar. Ells ens van explicar, aquí tenim aquest problema que al parc infantil uns gossos venen i no sé què. I aquí, veieu, la cera està desgastada, o tenim problemes amb aquesta comunitat de veïns, amb els veïns que no tiren bé les escombraries, és a dir, es parlen tot el que són problemes de la zona i després problemes més de Celrà en conjunt. És a dir, són trobades que aprofitem per la proximitat aquesta, per parlar ben bé de la zona, les millores que s'han de fer, perquè s'han de fer, i a vegades si no hi vius també costa,
i també per parlar de coses més enllà d'aquella zona, sinó de tot el municipi, dubtes, propostes o idees que puguin generar. I evidentment això ens dona a l'Ajuntament una proximitat tant als veïns o a les veïnes com veuen que l'Ajuntament és seu i que realment, que és el que hauria de ser, de fet. Evidentment estem parlant d'un poble de 5.000 habitants i poder de 40.000, doncs 40.000 aquí, 30 i pico, clar, s'hauria de muntar de maneres diferents, però que alternatives n'hi ha. I a més la gent les agraeix, perquè això ningú pensava que fos possible, i és possible i està funcionant, i fins i tot els que sempre deien que això no funcionaria venen ara i veuen que funciona i s'intenten apoderar d'aquests espais, perquè veuen que realment arribem a la gent. I ara sí que hi ha hagut un canvi d'un any i mig, perquè ara sí que la gent ve a l'Ajuntament. Ve a l'Ajuntament, demana hora pel regidor de no sé què, per l'alcaldia, per el que sigui. I evidentment, si en el moment es pot, se l'atén immediatament. I si no es pot perquè tenim reunions, doncs se li dona immediatament hora i no es veta a cap entitat ni a cap ciutadà perquè es pugui reunir amb l'alcalde o amb el regidor que vulgui. Només faltaria, cosa que per exemple abans era del tot impossible. Tota la informació està a l'abast de tothom. És a dir, qualsevol persona que ve a demanar una informació, sempre i quan s'ha de vigilar el tema de dades, això sí que està molt clar, se li passa tota la informació, només faltaria. Per això és informació pública. Tots els concursos són transparents i a més els polítics intentem no posar-nos-hi per res. És a dir, amb els de personal evidentment ni ens hi posem. És a dir, és una qüestió tècnica, si s'ha de contractar personal, els polítics no en volem saber res. I quan és empreses intentem ser-hi al mínim, és a dir, que els criteris siguin molt objectius i els subjectius els decideixin els tècnics, no els polítics, per això hi són ells, i ells hi seran quan nosaltres pleguem. Per tant, són ells els que han de valorar aquestes coses. I en temes d'urbanisme, evidentment, sempre demanem 2 o 3 opinions, perquè són temes molt delicats i hi ha molts interessos i s'ha d'anar molt al tanto i és on rebem de fer més pressions. I per tant, sempre el que fem és que mínim hi hagin 2 o 3 persones a qualsevol reunió que es faci amb un promotor o amb qualsevol persona interessada en temes de planificació del municipi, perquè sabíem que quan hi va una persona sola sabíem el que passava, no a Celrà, sinó en general a tot el país. Quan una persona sola reunia amb un promotor, ningú no sabia què havia passat allà dintre, però després sempre hi havia modificacions de planejament. I ara les denúncies, totes les denúncies ens les estem menjant nosaltres. És a dir, tot el que ha passat aquests anys d'irregularitats urbanístiques, doncs ara està tot als jutjats i ara nosaltres estem responent per coses que no hi tenim res a veure, però que evidentment no s'ha de tenir pas gaire d'allò per veure que la majoria de demandes en contra de l'Ajuntament té la raó el que ha demandat, no l'Ajuntament. Per tant, és bastant greu el que ha passat aquests anys. Per això és molt important la participació i per això és molt important que canviem tots una mica el xip i que no ens creiem el que ens diuen i no ens sotmetem a les seves lleis ni al que sempre s'ha fet així, ni que això no hi ha alternatives i que això, el que us deia abans, que comencem a parlar que la normalitat que vivim ara no és la normalitat. Hem de tornar a la normalitat, hem de recuperar valors que ben evidents, honestedat, transparència, bona gestió. És a dir, són valors que penso que la nostra societat ja els tenia i amb aquests anys de desgavell i disbauxa s'han perdut i nosaltres tendim cap aquí i penso que els companys d'IPS pel que expliquen també volen tendir cap aquí. El que passa és que des de l'oposició és bastant més complicat, a nosaltres també ens passava. Els encoratjo a continuar amb aquesta línia perquè, de fet, apretant, proposant, és quan els altres van canviant també, i això és evident. És a dir, amb els nivells que estem arribant ara a altres municipis, la gent ha canviat, ha proposat coses, altres partits s'han adherit a tot això de participació, de transferència, perquè la gent ho demana i perquè hi ha altres partits que ho demanen. Per tant, és important aquesta feina de pensar que les coses es poden fer diferent i apretar perquè es facin diferent. I bé, gràcies per haver-nos convidat. Gràcies per haver vingut.